La bústia d'avisos és una via de fàcil accés per fer arribar a l'Ajuntament tot allò que cal millorar, netejar, promoure o arreglar, i així donar veu als ciutadans en els afers municipals. La bústia d'avisos va néixer entre el 2003 i el 2004 per donar resposta als avisos i queixes que arribaven a l'Oficina d'Informació i Atenció Ciutadana. Hi ha molts tipus d'avisos, des de deficiències de l'enllumenat públic, de mobiliari urbà, de contenidors. En tenim una setantena de classificats, però el gran gruix es divideix en dos grans grups, que són tots els que fan referència a via pública i mobilitat, i tot l'altre gruix a medi i sostenibilitat. Per entrar un avís a la bústia d'avisos de manera telemàtica, només cal que entrem al web girona.cat, que és el web de l'Ajuntament de Girona, i veurem clarament identificat a la part superior dreta una finestra o un bàner de la bústia d'avisos. Cliquem a sobre el bàner de la bústia i se'ns desplegarà un formulari, hi ha la possibilitat d'adjuntar fotos i ja la part d'explicació on detallarem quin avís podem passar. I a la part superior veiem dues finestres també. Una fa referència al recurs educatiu, on a dins hi podem trobar totes les fotos de les experiències que hem anat a fer a les escoles amb el recurs educatiu de la bústia d'avisos. Hi ha l'altra finestra de la part superior, si cliquem, és un vídeo amb llenguatge de signes perquè volíem incorporar tota la informació al màxim d'accessible possible.